Un any més, Puigcerdà s'ha omplert de gom a gom amb motiu de la Fira del Cavall, que enguany ha plegat a prop de 900 caps de bestiar. Al llarg del cap de setmana, l'Ajuntament calcula que han passat per la vila a prop de 30.000 persones, una xifra que ha tornat a fer força complicada la mobilitat i l'accés a Puigcerdà. Com de costum, dissabte al matí s'ha dut a terme el tradicional concurs morfològic del cavall pirinenc català, on s'han triat els millors exemplars de la comarca. Un any més, l'afluència de públic ha estat massiva i això ha fet que l'Ajuntament es plantegi canvis de cara a l'any que ve. De cares a l'any que ve ens estem plantejant ja tot un seguit de coses que haurem d'implementar. El fet que cada vegada hi tinguem més gent ens obligarà a anar a un model en el que, per exemple, pel concurs haguem de posar tot un sistema de grades, perquè si no és molt difícil que la gent pugui gaudir del concurs. Per tant, en definitiva, això és bo, no? Que aquesta fira vagi agafant any rere any més volada, que sigui un esdeveniment absolutament consolidat, que sigui la fira d'aquí més important de tot el país. Els ramaders lamenten que el preu al qual poden vendre els animals és cada cop més baix. Tot i això, es consolen veient que el concurs de cavalls que es fa cada dissabte de fira s'ha consolidat i que els joves han pres el relleu als més grans. Sempre estem igual, sempre estic dient el mateix, que sempre estem en els mateixos preus, no milloren. El que ens anima molt és que mira, el jovent es veu, aquí al concurs hi ha hagut molt de jovent participant, és el que jo crec que manté aquesta fira. Aquest jovent que els hi fa molta il·lusió tenir aquest bestiar, és un bestiar molt noble i llavors gràcies al jovent això ho anem aguantant. A banda de la vessant ramadera, la Fira de Puigcerdà també compta amb un seguit de parades multisectorials repartides pels carrers del centre de la vila i per la zona de l'Estany.